Idò, ja som, ara diríem, a la part més d'interior, perquè m'ha dit Sandra, que hem de ser un poc realistes, que amb aquesta calor que fa, que necessitin poc manteniment, poques, no, Álvaro? Sí, ara amb aquestes temperatures que tenim, tot s'ha de regar. I ser d'interior, però m'ha dit que potser no n'han de menester tant. Exacte, no és que no hagin de menester tant, és que són més resistents. Com estan de dins de casa, com que les regam un pic a la setmana, a elles li basta, són molt fortes. Això sí, veig que no tenen tanta flor com les d'exterior, per exemple. No, en flor hi ha poca cosa, només tenim orquídies, espatifilium, però són flors bastant fortes. Jo he de dir, Sandra, vine cap aquí, que aquí n'hi ha de molt guapes, que jo he de dir que jo som bastant fan de les orquídies, però aguanten ara aquest mes d'agost les orquídies. Sí, les orquídies és una planta molt agraïda, basta que la submergim amb aigua un pic per setmana. La bon... aquesta ja dos mesos, un pic sí, per setmana. És un pic per setmana, l'anam abonant de tant en quant, aquesta no passa res si l'abonam en l'estiu, i ella tota sola és molt agraïda si li agrada el puesto. Perquè m'ha dit, Sandra, que el tema de podar, d'abonar i totes aquestes coses, ara en l'estiu mos obliden d'aquestes coses. Sobretot de la planta de temporada sí, no abonar res i podar, el que sí que han de llevar les flors que se van marxitando, diguéssim. Perquè dirien, això, és un mite o no és un mite? És vera que consumeixen l'energia de les altres, sí, o no? Sí, sí, és vera. Van llevant potències els domets, sí. I Sandra, i doncs, si en les orquídies que domets s'han de regar un pic per setmana, després ja crec que el que mos queda és el de sempre. Els cactus, els cactus, les plantes grasses, i això sí que te pots oblidar dues setmanes sense regar. En l'estiu, cada quant han de regar els cactus? Poc, però cada quant, perquè també... És que depèn molt de la terra, però bé, dues setmanes, si estan en terra, aguanten bé, si estan humits. Bueno, Sandra, moltes de gràcies, Idai, per tota aquesta explicació, i sabeu què m'has dit jo, Idai? Que jo ja he topat. Fins demà.